Consell de la Infantesa. Bé, al plenari del mes de maig es va aprovar la creació del Consell de la Infantesa a través d'una moció presentada per nosaltres. La proposta es va aprovar per majoria per a fer-ho i perquè ens resultara fàcil d'aprovar i per donar celeritat a l'aprovació, Reiniciem Canals vam acceptar reduir i simplificar els punts de l'apartat d'acords amb la condició que es donarà aquesta celeritat als tràmits per intentar que el reglament estigués a punt per al moment d'iniciar el curs. Doncs bé, el curs s'ha iniciat, portem un mes i el reglament no és que no s'ha fet, és que suposem que ni tan sols s'haurà iniciat. Volem saber quina és la situació ara mateixa del Consell de la Infantesa, a hores d'ara, la creació del qual va ser aprovada per unanimitat el plenari del mes de maig. Gràcies. Bé, així ens trobem, el responc jo perquè el Consell de la Infantesa, al igual que el de la Joventut, pertany a una àrea que jo porte directament, però saps que tot el tema dels consells estava delegat en el regidor que avui ha abandonat la seva acta i, per tant, poc puc dir-te més que el reglament del Consell està fet i simplement ens queda l'últim tràmit, que és dur-lo a exposició i aprovar-lo. Joan Carles, que és el que està agarrat o ha assumit la responsabilitat d'estar, l'altre dia parlàvem d'intentar que al proper plenari ordinari poguérem dur ja tots els consells, no tots els que estan en principi enllestits, però no te puc donar més informació, Vicent, ho sent. Gràcies. Si poguera ser, si me'l pogueres enviar el reglament. Sí, a més crec que vau participar també. Nosaltres vam fer una proposta. Exacte, sí, crec que el tema inclús ha anat com a dació de comptes a una comissió. Passa que t'he dit que no puc... Va ser una proposta nostra el reglament i ja després ja no sabem... I en dació de comptes me consta que va anar, però bueno, ho miraré perquè, de veritat, això estava totalment delegat, este Consell i els altres, en un company que no està així, i he intentat respondre per no dir-te no te contestem. Vale. Miren quina situació se troba i vos ho trasllade, d'acord? Gràcies.